quin arbre, tu? Aquí, els retratistes de l'impossible. Ets un retratista de l'impossible. No pots reflectir aquesta bellesa. Que el vaig haver pensat per aquella carretera d'allà. Sí. Aquí, sí. La de la Calma. Ai, Camprodon. D'aquí d'on tenim el cotxe tenim una hora. Ara no, ara s'ha tapat una miqueta. Oh, que així no fa tanta calor. Ja porto 2 dies per ahí al sol, i al sol en 2 dies. Clar, una hora. Puig de les Forques, Allà dalt, no? Puig de Pixadors és aquest d'aquí. Puig Puig de les Forques és el Puig de les Forques. Potser se'n va cap allà baix. A vegades anem fent. Tu et més a compte de baixar per aquí que no... Pues ja estem aquí, Quants quilòmetres portem? Sí, sí. Ara vaig a Camprodon, Ripoll, i ara... 7. 8. 1900, gener, febrer de 1939, la retirada. Epílogo d'un drama humana, sense precedents de la història. Aquí és on s'acaba l'ascens d'una guerra que comença el martiri d'aquest cas. De l'amargor d'una ignorància les pràctiques de l'esperança. Vaig endavant, temps del rigor. Fas una foto aquí. Els republicans espanyols civils i militars que franquejaren el Coll d'Ares el gener i febrer del 1939. La retirada. Epílog d'un drama humà sense precedents dins la història. Aquí on s'acaben les penes d'una guerra comencen les d'un exili que et desterra. Que l'amargor d'enyorança no us faci perdre l'esperança. Prats, endavant, setembre del 2002. Ai, bo. Cuidao. Cuidao, Rústine. Primer passen els polítics. Ara ve el rondineta. Exacte, el rondineta. El muntanyenc, Caputxeta vermella. aquest que direm, el flaquillo i el Samu. Samuel. El Sami. Bueno, el Sami. Ja m'ho ha semblat que... Ara m'aplega una que és la puntal de tot, m'aplega. A l'altra banda em sembla, a l'estelada em sembla que va a aquest costat d'aquí. És igual, vull ni d'allà. Home, sí. No vull ni d'aquest costat.
Jo perquè estic a Callús, però si no també hagués pogut. Va, que està... iogurts. Rossell, uns mesos, vam dir que aquesta, que era una històrica, una altra que ha viscut l'alcalde de fa any i el Miquel Molina, el president, de tots els significats, prendre pel cul, tot gent nova, i això és com vam quedar. I ara vol anar a primers, a la vista, vol anar a la tercera. Aquí hi ha el fallo, Sí? Sí. En Manel no es veu. Ens tornem-hi. Bueno, si és el Manel, tant li fa. Senta, Manel, senta. Sentes a terra. És dels pocs que tenen el... Que es vegi a Mira, que ens sap canviar. Si filmes, digues que ens sap canviar l'aigua de les olives. On és el Sam? Allà. Què fa? No, ara ja està. Canviava l'aigua de les olives. És el Prat... El Prat de Montlló. Prat de Molló, això. Prat del Cadí. El Bassegoda.